Què m'ha unit a la Fira de Cocentaina? Des del principi de la meva vida, en la nostra família no teníem casa. Teníem un carro, amb mon pare i ma mare, dos germans i jo, el carro i el negoci. I muntàvem precisament així en el Pla de la Font, la Fira Cocentaina, que jo la recorde, jo tinc 76 anys, i recorde que per allà, que a Llavaor venien totes les dones del poble Llavarai, doncs allà muntàvem 4 palos i un llençol i 2 rifles. Ahí estava el bestiar i ahí era la fira, que ja veus, en esta placeta. Quina fira vindria? Va estar el bestiar i estar la fira. I quan estàvem així en el Pla de la Font muntats, pues a lo millor les dones del veïnat eixien una i te donava 2 tomates, l'altra el donava 2 querilles. I entonces la gent de Cocentaina és una gent, per a mi, de tots els pobles que he visitat en esta vida, que té molta humanitat. I d'ací ja mos passaren a la plaça Correus, i allí anàvem en unes barquetes de força, en un barracó de tir, ja no eren els llençols i els palos. Mon pare feia xurros i ja veníem així en una xurreria de sempre, d'un any i un altre i un altre, fins ara, que ja som majorets. Pues que han dut diverses atraccions. Ara ja l'últim són els cotxes de xoque, però han dut barquetes de força, han dut nòries, han dut espectacles. La vida del feriant és molt ingrata, era molt ingrata, perquè avui el feriant, gràcies a Déu i al seu esforç, viu una vida, diguem, errant, però ja no és com antes, perquè antes el feriant, potser, mon pare i jo me recorde que fèiem la ruta d'Alacant, la ruta de València i la ruta de Cuenca, en el carro. Antigament, els fireros muntàvem els barracons tablero a tablero i duíem la casa com els caragols. Ara és molt diferent. Hasta les atraccions més grans va tot sobre trailers, que apretant els botons s'obri, o sigui que la faena és prou menys. Antes la faena de la fira era més fotuda. Antigament les fires se subastaven i jo vaig anul·lar aquestes fires, aquestes subhastes. I entonces vàrem juntar els feriants i entonces els que havien anat més temps a un poble es quedaren en el dret de seguir anant a aquest poble. O sigui, l'evolució de la fira ha sigut l'evolució de la vida. Per a mi és una de les fires que més confiança tinguem en ella. Cocentaina és que n'hi ha un dia que feien falta 2 cocentaines juntes per poder abarcar el personal, perquè el personal en un dia no pot veure-ho tot. Tot allò ha portat més modernitat, s'han inventat atraccions més còmodes, llumetes boniquetes per traure que els xiquets volen ahir. Cocentaina, gràcies al bon fer de l'Ajuntament i gràcies també als industrials ferians que han participat, tant expositors com els muntadors dels estants, han fet possible que Cocentaina se tinga que escriure per obligació en lletres de majúscules i d'or perquè és la millor fira, relació poble, habitants més important del món. Del món, perquè un poble que té 10.500 habitants i que li passen en 3 dies 500.000 persones per este poble, no li passen a ninguna fira del món. A ninguna. O sigui, ja, si no vinguera a Cocentaina, a lo millor diria, chica, me falta algo, com si fora en l'Ajuntament es porten molt bé, els veïns es porten bé, el personal de Cocentaina és molt amable, o sigui que com si fórem a casa. Els contestants passejants-se sense donar-se compte que el seu poble s'ha tornat important. Se donen compte que es donen pel sac perquè la porta li la tapen, es donen compte que es molesta el ruïdo, que no poden dormir, però que l'hagin reconegut d'interès turístic internacional, això no ho aconsegueix qualsevol fira. Això anomenament no el té Madrid, no el té Barcelona, no el té Alacant, no el té ningú. Ninguna fira d'Espanya ni d'Europa, només que Cocentaina.
Però una fira multisectorial com és Cocentaina, que si vols un camió el compres, que si vols un gofre el compres, que si vols un pelador de querilles el compres. És que en Cocentaina pots comprar el que vulguis. És que esta fira té de tot. És que no li falta de res. Sí que li falta un poc d'espai, un poc més de terreno. És que jo de Cocentaina no em puc oblidar perquè tinc 2 fills d'ací. Jo volia que en el meu carnet d'identitat ficara que he nascut en Cocentaina, però ja que no pot ficar que ha nascut en Cocentaina, sí que volia, el dia que em muiga, poder-me l'últim record que fora pel poble de Cocentaina.